Podcast C2, català.cat, episodi 34è, el podcast que t'ajuda a provar el C2 i a comunicar-te en català correcte. Avui recuperem un tema que havíem tractat a l'episodi 13è, el dels participis verbals. Et refresquem la memòria per si no recordes què és un participi. És molt fàcil. Un participi és una forma no personal del verb que fem servir en temps verbals compostos, és a dir, que habitualment afegim darrere del verb haver conjugat. Ho explico d'una manera més pràctica i senzilla. Si diem, per exemple, hem o havies, això no vol dir res si no hi afegim el participi del verb que vulguem darrere. Podríem dir hem sortit, hem escrit, hem temut o havies pres, havies preguntat, etc. Doncs sortit, escrit, temut, pres o preguntat són els participis. Ja veus que és fàcil. Ens surten sense cap esforç. Però n'hi ha alguns que no acabem de dominar i aquests són els que t'anirem ensenyant perquè no et facin una mala passada si te'ls demanen a l'examen del C2. Comencem. Nosaltres et direm un verb, mirar, per exemple, i tu hauràs de completar una frase amb el participi d'aquest verb. Per exemple, direm incloure i seguidament una frase com han el teu nom a la llista. Què hauries d'haver fet? Afegir el participi d'incloure, és a dir, inclòs, després d'han quan hem fet el silenci. D'aquesta manera la frase quedaria completa. Han inclòs el teu nom a la llista. Et queda clar? Doncs som-hi. Participi d'emetre. L'alcalde ha un edicte. L'alcalde ha emès un edicte. Exactament. El participi d'emetre és emès. Segona frase, segon verb, empènyer. Ell l'ha per darrere i ha caigut. Ell l'ha empès per darrere i ha caigut. El participi d'empènyer és empès. Tercera frase i verb. Soler. No ho he fer, però avui ho faré. No ho he solgut fer, però avui ho faré. El participi del verb soler és solgut. Perfecte, seguim. Quart, pertànyer. Això li havia quan tenia 26 anys. Pertangut, això li havia pertangut quan tenia 26 anys. Ara el verb péixer, que vol dir alimentar. Vosaltres l'heu i ara se'l veu més sa. Vosaltres l'heu peixut i ara se'l veu més sa. Per cert, peixut l'escriuríem a mà, com t'expliquem al curs. I per acabar, el verb suplir. Avui l'han perquè havia demanat la baixa. Avui l'han suplert o suplit perquè havia demanat la baixa. Sí, té dues formes correctes, suplert o suplit. Són dos participis del mateix verb, del verb suplir. Usa la que t'agradi més. Com ha anat? Els has sabut i no sapigut, perquè el participi del verb saber és sabut. Tots? Si no els has sabut tots, no t'hi amoïnis. T'hem preguntat els que costen, justament per això, perquè són els que has de saber de cara a l'examen de C2. I ara un consell. Recupera els de l'episodi 13è i comprova si els recordes i fes-los servir sempre que en tinguis l'ocasió. És la manera de fer-los teus. Subscriu-te al nostre podcast i fes-lo arribar a qui tu consideris que li pot interessar. I recorda, a c2català.cat t'oferim un curs amb la selecció del que has de tenir en compte per fer un bon examen. Coneix els consells dels examinadors amb anys d'experiència. Coneix i adopta el nostre punt de vista. T'hi apuntes?